El paisatge de les Gavarres ha estat modelat des de temps històric per milers de carboners i buscarols que durant segles es van guanyar la vida coent llenya d'alzina per convertir-la en carbó. El carboneig va passar la història a mitjans del segle passat. Els seus efectes, però, encara no han desaparegut ni de bon tros. Des de l'helicòpter dels agents rurals, és fàcil veure que parlar de gavarres és parlar de boscos espessos que en altres temps recobrien tot el massís i que l'activitat humana ha convertit en brolles i bosquines que evolucionen a poc i van deixant pas als alzinars. L'arbre més representatiu de les Gavarres és l'alzina surera, la imatge de la resistència a la sequera i al foc, i també a l'aprofitament per part de l'home, que des de fa segles n'arrenca periòdicament la pell per aprofitar-ne el suro esponjós. Les Gavarres han estat freqüentades per l'home des del temps de la Picó. La prova més antiga n'és l'arquitectura megalítica, que ens ha deixat dòlmens impressionants que demostren que aquesta terra sempre ha estat acollidora. I tot el massís està esquitxat d'edificis emblemàtics que recorden altres temps. Sant Cebrià, Fitó, Vilallonga... Quan es fa fosc, el Teatre del Bosc Espès canvia de protagonistes i els responsables del Consorci de les Gavarres ho aprofiten per fer censos d'animals que de dia no es deixen veure ni poc ni gens. És el cas del porc senglar. Els estudis han demostrat que n'hi ha uns 6 individus per hectàrea. De dia tot sembla més fàcil, però la realitat és que no ho és tant. Les erugues de la papallona de l'Arbós es confonen amb les fulles que els donen refugi i menjar. És la papallona diurna més grossa d'Europa i les Gavarres n'acullen una de les millors poblacions del país. Ocells com el gaig són més fàcils d'observar. Fan el niu amb forquetes dels arbres al mateix temps que els gripaus omplen les rieres d'una xarxa fonedissa de centenars d'ous diminuts. En aquest cas, el que compta és la quantitat. Cal pondre molts ous per assegurar que almenys algun superarà els nombrosos depredadors naturals, com l'anguila, que encara puja de tant en tant riu amunt. Però el peix més emblemàtic de les Gavarres és aquest, l'espinós. El mascle construeix un niu d'algues i té cura primer dels ous i més tard dels alevins. Les bagres i els barbs conviuen amb els espinosos i són objecte d'estudis constants per assegurar-ne la conservació. L'aigua, el foc i el fum són el pa de cada dia a les Gavarres. El foc dels incendis forestals i el fum dels carboners i dels fons de terrissa que han cremat durant molts anys tones i tones de llenya prima del sotabosc. Hi ha coses que es mantenen. I encara ara, de tant en tant, torna a fumar el forn de Can Frigola de Sant Climent de Peralta. És un acte simbòlic en record d'uns temps que no tornaran, però que han marcat un espai natural amb un caràcter molt especial que ha mantingut, entre d'altres, la tradició terrissaire exposada a l'aire lliure a les botigues de la Bisbal. De fet, les Gavarres són l'exemple de llibre del que hauria de ser un espai d'interès etnològic especial.